baby girl, come in love, you know you wind that waist to the baseline. Girl, when you wind it slow. Check out your shape, no shame in that. My girl, gotta let you know. Anytime when you pass, I'm see the top class. My girl, my loving it go. When you tip on your toe and you take it low, girl, like cars in a volcano. Oh, girl, your body hot like lava. Oh, body hot like a lava. Oh, girl, your body hot like fire. Oh, cars in a volcano. Oh, girl, your body hot like lava. Oh, body hot like a lava. Oh, girl, your body hot like fire. Oh, cars in a volcano. Oh, I love the way how you're moving, girl. El meu estimat Sonia Dewitt, eres la més especial de totes les meues creacions. T'he dissenyat amb tècniques secretes per tal de que pugues completar la teua missió. Trobar un camí per a la pau, trobar un mètode per a ser capaços de viure en pau i harmonia. Vaig enviar-te a un planeta anomenat Terra. Hem de trobar evidències de bellesa i harmonia que apareixen de forma natural en el planeta. Els seus habitants són la base de carboni, un element simple i elemental. Per tot això, pensem que la bellesa del planeta, les formes i les proporcions dels elements naturals han de significar alguna cosa. T'enviaré concretament les coordenades. 3, 9, punt, 4, 2, 7, 1, 0, 7, 3 de latitud i 0, punt, 4, 1, 1, 8, 6, 0, 2 de longitud. Aquestes coordenades corresponen a un lloc anomenat Paiporta. Te desitjo molta sort en la teua missió. Ai, el volum, vaig a apagar-ho. Ei! Avui és el primer dia a l'institut i el primer dia a l'escola, després de tant temps a la primària. Estic molt contenta i molt emocionada. I aquest matí m'he pres 4 cafès per a obrir els ulls. Mireu la mà. Contenta, de veres? Les vacances s'han acabat. Avui és el pitjor dia de l'any. Les vacances estan sobrevalorades. Jo he preferit tindre 10 mesos davant mi per poder estudiar i conèixer persones. I no vull que els professors pensen que no estic preparada. Per això he estat tot l'estiu llegint. A vegades me pregunto per què són amigues. Mira qui ve per ahí. Hola, xiquets, bon dia. Què fas així vestit? Així com? Així com un guerrero. Ves que no conegueu el projecte Pigmalió. El projecte Pigmalió! Tranquils, no heu de tindre por de nosaltres, no anem a fer res. De fet, us anem a ensenyar a l'institut. Sí, vinga, ensenyem-lo-li. El projecte Pigmalió consisteix en que cada alumne de primer i segon d'ESO demani ajuda a un major. Els alumnes més majors us podem ajudar en els deures, dubtes o problemes que tinguem amb altres companys o mestres. Ens continua un germà major a l'institut i ara, si voleu, us anem a ensenyar l'institut. Sí, jo vull veure on està la cafeteria per a prendre-me un altre cafè. Jo crec que me'n vaig abans, Esteu mal de cap, anem a descobrir el pati. Anem. Encara que siguin diferents, s'ajuden els uns als altres. Hola, ¿cómo estás? Bé, el proper cap de setmana és el meu aniversari. ¿De veres? Sí, el dissabte ho celebraré amb molts amics i una gran festa. Bé, si aprovo l'examen de mates. Deixa'm l'agenda a veure quan tens aquest examen. Aquí la tinc. Però si és avui, Sí, i no crec que l'aprove perquè no se'm donen bé les equacions de segon grau. Són molt difícils. lo important és memoritzar la fórmula. Sí, bé, però la fórmula no em preocupa, m'equivoque molt amb els canvis de signe. Deixa'm veure't la mà. Però si tens la fórmula apuntada, quin trampós. Ja t'he dit que la fórmula no em preocupava. Deixa que et dono un consell. Si copies i et pillen, serà pitjor que et suspendre. Però no me puc aprendre la fórmula, no m'entra.
Vinga, vaig a ajudar-te i segur que aproves l'examen. Això està molt bé. Ai, estàs bé? Sí. Què fas amb aquestes sabates de tacó? Aquest és el meu plan B per a que la gent em digui naneta. Plan B? I quin era el teu plan A? Anava a pensar ficar-me una falda llarga que em cobriren tots els peus i anar de puntelletes tot el dia. Però és molt cansat. Però qui es burla de tu i té d'una neta? Un xic de la meva classe es burla de mi quan vaig escriure a la pissarra. Ja veig. Doncs no em preocupes i buscarem una solució entre les dos. M'agrada com s'ajuden. Pren, aquest és el meu número de telèfon. Per a què? La propera vegada que els teus pares estiguen discutint, em telefones. I tu què faràs? Només parlaré amb tu, t'escoltarem, contaràs com te sents. És bo tindre una persona amb qui parlar quan alguna cosa te preocupa. Quan els meus pares estaven separant, tenia una amiga que em contava històries. I això faré jo, te contaré històries divertides, que tinc una llista molt llarga. I així se t'oblidaran els problemes que tens a casa. Faries això per mi? Eres una persona molt generosa i has fet trobar-me millor, gràcies. M'encanta el Pigmalio. Ha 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 ha!